de la Palafernàlia, aquest sóc jo, acabes tu? Sí. Tu parles, vale? Els pesos... De 10. 10. La barra de 20. Es veu o no? No sé si ho posa, però... Sí que ho posa. És que no, vols dir que l'hem ensenyat algun cop? Sí, 20 quilos, ja està. 5, 5, 5... Sí. Tot de 5, 10, l'altre de 10... Calaix. 6, l'alçada... Vale. Bona. Us has de tornar a apretar el play Vale. i fa un cop de... Tret, tu 15. Vas bé, Va, 8, 1, 2, 3, 5, va, te'n queden 6, queden 2. Bé, van bé. Una, va. Aquestes marques. Bé, van bé. Portes 2 minuts i mig. I te l'he
Bé, Ivan. Bé. Bueno, Si de cas. si el treus... 2, molt bé. 2, va. Va, que em guanyes. Vaig dir que al final... 2, 3, va. Va, Ivan. Has igualat, igualat. No, igualar i la iguala. Sempre et treu més. Que tens a sobres. Bé, molt bé, aquest, eh? 3. Molt bé, amb això. Ivan, això els tres tots. Va, que potser iguales en Coro. El coro. No? I en Coro, feia massa desnatge en Coro. Va, força. Eh? És capaç d'agafar la Massa barra de la desnatge. fa més junt i sí. Fa així i comença a aixecar 70 quilos. Bé, Ivan, bé, molt bé, eh? 4. Fas dues classes de... Te'n queden 3 minuts. 3 minuts, sí. Bueno, 2 minuts i mig. Bé, ja està, no? Molt bé, a més. Molt sòlids, molt bé. En queda un, En queda un? Haurem fet la meitat de tot, ja veuràs. Dels salts, en una ronda 8 a l'altra 3. Jo em sembla que n'hi ha un que ha fet 7 barcos. Jo no sé si hi ha un que ha fet 7 barcos. En un has fet tots més. Jo també, més. Això és aprofitar i descansar. Va, si fas els barquis, que podràs fer algun trai. Lluita, com és... Va colpit a terra. Jo crec que 2, però no sé segur, de 3, Crec que el 3 el trai i ja l'han de fer. Tens 40 segons, 45 segons. Ei! Ha estat psicològic, Aquí et ficaves a sota i ja hi eres, Tens 30 segons, jo crec que un try el pots fer. Va, això ha de ser... Va, tens 15 segons, Ivan, un try. Baixa el cul. Ja està. Molt bé, tio? Ja s'ho que Bueno, Molt bé, ja està. ja els tenim tots gravats. Bueno,